I ara volem valorar aquesta proposta d'acord feta des d'Esquerra Republicana amb la diputada de Junts per Catalunya, Irene Negre, a qui saludem ja tot seguit. Irene Negre, bon dia, benvinguda. Moltes gràcies. Vostès, m'imagino que han pogut rebre ja la proposta d'acord d'Esquerra Republicana. Han pogut analitzar-la? Sí, de fet ens va arribar per correu electrònic el dijous a la nit, després de la roda de premsa del delegat del govern, i és evident que hi ha qüestions que no les veiem i que nosaltres tenim un model propi, com hem estat dient fins ara, i que volem que aquest model propi el volem poder explicar com hem anat fent fins ara, no? Evidentment estem oberts al consens, sempre ho hem dit. El que em resulta sorprenent és que en un inici des d'Esquerra Republicana de Catalunya surten en el missatge de que no hi hauria una opció d'esmenar la proposta del PSC. S'han dit moltes coses que no són certes, s'ha anat virant el discurs i ara, un cop ja la resta de grups hem anat explicant que aquesta proposta del PSC no tanca res, sinó que ho obri i que ens dona l'oportunitat a tots de portar la nostra visió del fons al territori, ara sí que volem arribar a un acord, no? I és evident que hi ha cosetes que grinyolen i entenc que el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya ha utilitzat el filibusterisme parlamentari per aturar i retardar aquesta aprovació, en quant des d'un inici haguéssim pogut parlar-ho, aprovar-ho a l'últim plenari municipal, haguéssim presentat les esmenes i a hores d'ara estaríem tots valorant les nostres propostes i estaríem molt més avançat i no aturat com està ara esperant el dictamen del Consell Assessor. Ahir la diputada d'Esquerra Republicana, Maria Jesús Vinyà, demanava que s'acabés el temps de retrets i que s'obrís, no?, el procés de la negociació. Insistim, des de Junts esteu oberts a negociar davant la importància d'arribar a un acord sobre els fons nuclears? Crec que no han estat retrets, eh? Simplement cadascú ha anat veient les declaracions de la resta i ha anat explicant també com estan les coses, perquè hi ha qüestions, com que diguen que no hi ha esmenes en un procediment com el que anàvem a dur a terme, doncs que la veritat és que preocupa, no?, que s'hagi dut a terme aquesta mena de discursos. Evidentment volem consens, però un consens del fons de transició nuclear. Esquerra Republicana de Catalunya està lligant aquest fons, el vol lligar a l'aprovació dels pressupostos i al fons i a la llei de mesures. Junts per Catalunya no condicionarem el nostre vot als pressupostos en el fons de transició quan tenim una proposta de modificació de la llei sobre la taula que podem tirar endavant, que no veiem malament, perquè sí, volem més diners per al territori, sí, volem més governança, però el repartiment és el que s'ha a parlar. I això és quelcom que tots estem d'acord a parlar-ho. A hores d'ara teníem sobre la taula 24 milions d'euros per a 20 quilòmetres. Amb la proposta del PSC s'obri la porta i podem exposar cada grup parlamentari el que pensem, i nosaltres pensem que d'aquest 50% que vindrà al territori, que són 60 milions d'euros, 30 milions d'euros han d'anar a 10 quilòmetres i la resta, 30 milions d'euros, han d'anar de 10 a 30 quilòmetres. Per tant, no entenc com es pot estar dient que es perdran diners pel territori en quan no és així. I a més, garantirem que aquest 2023 els 60 milions d'euros es queden al territori i no es queden a altres inversions que no vindrien a tenir el resultat aquí a les Terres de l'Ebre. En tot cas, la proposta que ha fet Esquerra Republicana considera un bon punt de partida? Bé, és que el punt de partida ja passa per la proposta que presenta el diputat Paladella del PSC per tal de millorar-la. I llavors estem en aquell camp de joc, no en creiem un altre. Tenim una proposta que hem de debatre del PSC, que hem d'esmenar i millorar, i se li han de presentar esmenes. Per tant, anem en aquell camp i treballem en aquell camp perquè és el que hem tingut fins ara. No hem de canviar el joc perquè ara, després del filibusterisme parlamentari, Esquerra ens demana que anem a un acord, però al seu acord, no? Al final no presenten un principi d'acord, no, presenten els seus punts, com Junts per Catalunya pot presentar els seus punts, com la PSC pot presentar els seus punts, i la resta de grups parlamentaris al Parlament poden presentar els seus punts. A partir d'aquí mirem, no?, de cohesionar totes aquestes propostes i fer una proposta de consens. Evidentment volem consens, evidentment volem negociar-ho, però negociem-ho bé i dintre els marcs que tenim a hores d'ara, no extrapolant-ho i traient-ho d'on estem en quant
si haguéssim aprovat ja a l'últim ple aquesta proposta de tramitació per lectura única, hauríem presentat les esmenes i estaríem a hores d'ara negociant aquestes esmenes per tal de millorar la proposta de territori que fa el PSC i que creiem que es pot millorar perquè, a més, sabem que hi ha la voluntat de millorar-la. Per tant, per Junts per Catalunya, la proposta vàlida, la proposta que serveix com a punt de partida, hauria de ser la que ha fet el PSC. La proposta de Junts per Catalunya com a proposta vàlida és que volem més diners per al territori, volem també més governança per al territori, perquè qui millor sabrà què necessita el territori que la seva pròpia gent? Evidentment, no sense excloure la Generalitat de Catalunya, que el departament responsable hi ha de ser al capdavant. Però s'ha pintat tot tan negre i no és tan negre, és que s'ha buscat una manera d'embolicar la troca que no és necessària. Llavors, posem en comú aquestes propostes, però partint de la base de que volem aquest 50%, de que volem una governança per al territori, que és el que ens proposa el PSC en la seva proposta, i negociem bé com fem les coses, perquè el que està clar és que nosaltres hem de garantir que el territori, el Penta 1, que són els 10 quilòmetres, tinguin molts més diners dels que fins ara els tenien. I els tenen, perquè parlem de 24 milions en un radi de 20, que passarà a 30 milions en un radi de 10. Tots volem el bé per territori, tots els diputats de grups parlamentaris volem el bé per al territori, sobretot els diputats territorials. Ningú va en contra del territori, cadascú defensarà què és el que creu millor. I quan se presenta un dictamen d'aquesta manera per aturar qualsevol opció de presentar les esmenes, doncs no està bé, i més quan utilitzes arguments que són una mica insòlids, com per exemple dient que aquest radi que proposa el PSC entra dintre, no?, d'Aragó. També entra dintre el mar, no?, i evidentment la Generalitat no tindrà cap actuació dintre el mar. La Generalitat ha d'actuar dins l'àmbit territorial de Catalunya i això és el que farà. Jo, és que queda molt clar, no?, que el seu interès, i a més també els preocupa en el seu escrit de dictamen, en la seva sol·licitud, que aquesta governança recaigui més sobre el territori. Doncs, disculpeu, a mi em representa molt més l'alcalde d'Ascó, que tinc el seu telèfon i li puc trucar i puc tenir un contacte directe, no?, que un secretari general o un director general d'algun departament que no tindrà el seu telèfon i que no tindrà la facilitat que tindré en parlar amb alguna persona d'aquí al territori. Evidentment, que quedi clar que nosaltres sí que volem que en aquest òrgan de governança la Generalitat de Catalunya tingui un pes important, però el territori també l'ha de tenir, no se'l pot excloure. Ara lamentava que Esquerra Republicana portés aquesta proposta de modificació al Consell de Garanties Estatutàries. Per Esquerra Republicana ha sigut una manera d'aturar el rellotge i anar cap a la negociació, però per part de Junts per Catalunya ho considereu una pèrdua de temps. Clar, és que si volien anar cap a la negociació, què millor negociació que donar tràmit a la lectura única d'aquesta llei i seure-nos tots amb les esmenes presentades, perquè ja estarien presentades i a dia d'avui estaríem discutint les esmenes de tots, no la proposta d'un. I crec que és una mica injust, no?, per a la resta de grups que ara, després de tot el que ha passat, perquè cal recordar tot el que ha passat, és que parlem de retrets, però és que no són retrets. És un bagatge d'unes qüestions que s'han anat succeint i que s'han de tenir en compte, també. És que no estaríem on som, estaríem discutint les esmenes que ha presentat cada grup i buscant aquests acords territorials. I torno a repetir, volem arribar a un consens i a un acord, però un acord comú, no una proposta imposada. Des d'aquí seguirem a prop de com avança tota aquesta negociació al voltant del fons nuclear. Li agraïm moltíssim a Irene Negre, diputada de Junts per Catalunya, que hagi estat avui al nostre programa. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies, Leonor.